En aquests moments ja es comença a respirar que aquest país, quan surti el sol, estarà totalment paralitzat. Estarà totalment paralitzat perquè en aquests moments les grans indústries del país, els torns de nit, no han començat a treballar, han aturat. El servei de recollida viària, els serveis d'escombraries, a tota Catalunya no han recollit aquesta nit les escombraries, el torn de nit no ha sortit. Està en la pràctica el que serien els torns de nit en aquests moments aturats i tot indica que hi ha un ampli seguiment. Però aquesta és una vaga que no només pararem l'activitat econòmica a les empreses, sinó que també omplirem els carrers d'aquest malestar social que hi ha davant de les polítiques injustes i inútils de retallades de drets laborals i de drets socials. Demà compartirem els carrers, omplirem els carrers amb les persones que estan a l'atur, que no poden fer vaga perquè no treballen, perquè malauradament totes les polítiques que s'estan fent estan deixant-los sense cap perspectiva laboral clara. Estan sense protecció social i molts patiments per poder accedir a uns nivells mínims de subsistència perquè totes les retallades els estan afectant en aquests moments a les persones aturades que porten molt de temps en l'atur. També les persones pensionistes demà ens acompanyaran i ja ho han dit diferents associacions de pensionistes i de jubilats que demà sortiran a exigir allò que diu la llei, el manteniment del poder adquisitiu de les seves pensions i evitar que aquestes polítiques de retallades els hi faci perdre capacitat adquisitiva quan a més han de mantenir una part de les famílies que malauradament no treballen. I en aquest sentit, les polítiques de l'euro per recepta, del recopagament, ajuntat amb que no els hi pujaran a l'IPC, fa que les persones pensionistes demà estiguin també omplint els carrers i expressant aquest malestar, igual que els joves que en aquests moments no tenen més futur o que emigrar o que tenir-se que pagar uns estudis si es volen qualificar. Per tant, estem ja davant del que podem dir que serà demà una gran festa de la democràcia, on la majoria de la ciutadania estarem expressant que cal acabar ja amb les polítiques de retallades de drets laborals i de drets socials, que cal canviar les polítiques, que hi ha alternatives i que hi ha alternatives al conjunt de la Unió Europea. No estem sols, el conjunt dels treballadors i les treballadores europeus, el sindicalisme europeu està en aquests moments exigint un canvi en les polítiques d'austeritat sense estímuls que s'estan fent, però també a casa nostra que s'acabin ja les polítiques de retallades injustes i inútils que no ens porten enlloc.